Hola, sóc la Victòria i us porto Vic TV. Com sabreu, sóc estudiant de grau universitari i estic concretament estudiant un grau en Ciència i Tecnologia dels Aliments a la Universitat Autònoma de Barcelona. Y no soy nutricionista, es la típica frase que me dice todo el mundo. Este canal va a tratar sobre mí y sobre mis experiencias en mi carrera profesional. He decidido empezar ahora este canal porque, como sabéis, estoy viviendo una experiencia mágica. Sí, elegir. Como todo el mundo tiene dudas antes de irse a hacer una experiencia así, ya sea Erasmus, ya sea irse a vivir a otra parte, pues este canal es para resolver todas estas dudas, para saber qué es lo que necesitáis cuando os vais de Erasmus, para que os motive para iros de Erasmus, para, si queréis venir a Finlandia, conocer este país. Y para los que no queréis iros a vivir a ningún sitio, también os invito a que os quedéis porque vais a descobrir este maravilloso país conmigo. Llavors, aquest canal es centrarà amb el meu Erasmus durant els primers 5 mesos i si després la cosa us agrada i us agrada el contingut que creo, seguiré penjant contingut relacionat amb la meva carrera professional. Us explicaré de què va, què estudio, quines sortides professionals tinc. També podrem parlar sobre temes relacionats amb els aliments, perquè no soc nutricionista, però soc experta en els aliments, i també us podré ensenyar algunes pràctiques interessants que aniré fent durant la meva carrera professional. A banda, si la família creix, si Vic TV, la família Vic TV creix, també podré fer algun vídeo relacionat amb mi. Per això, soy muy fan de la música, así que os aviso con antelación de que algún día va a caer un cover. Soy flautista, toco la flauta travesera, pero también he empezado a tocar la guitarra, así que seguro que cae un cover. Un tema interesante que me gustaría hablar, la llengua. He decidit fer un mix, parlaré català i parlaré castellà, perquè penso que qui sap català entén el castellà i qui sap castellà entendrà el català. Algunes paraules potser no les entendreu perquè el meu català no és el català de Barcelona, sinó que és el català ebrenc. És molt guai, l'ebrenc és molt guai. I no res, us animo a que visqueu l'Erasmus amb mi en primera persona i si teniu ganes ja de viure aquest Erasmus amb mi, doncs agafeu la maleta que volem cap a Finlàndia. Un besito. Per cert, que si us ha agradat li podeu donar like i també us podeu subscriure.